Informació, entreteniment, participació. Això és Amposta Ràdio, la teva municipal. Ara i aquí comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis! Efectivament, no t'ho has de perdre, eh? Cada dilluns, cada dimecres, la nostra tertúlia. Amb temes d'actualitat, avui tenim per davant temes com el Sant Jordi, amb el Catalan Gate, les eleccions franceses... D'aquests temes que també poguéssiu aportar, si voleu, a través del telèfon 977-7021-44. Saludem ja Pere Montanyana. Pere, bon dia, com estem? En ressaca després del Sant Jordi. En ressaca després del Sant Jordi. Ressaca de què? De lectura? De lectura, de lectura. De lectura i de veure tanta quantitat de llibres. Toni Iniesta, què tal, Toni? Bon dia. Com estàs? Bé, molt bé. Hi ha uns generals que sempre alegra una miqueta la vida. Molt bé. I també s'acompanya Cebrià Forcada. Cebrià, com anem? Bé, de moment anem bé. Tenim un dia estupendo, ben despejat. Hem tingut de tot, ara. Eh? Sí, sí, no sabem sí. Si hivern, estiu, en fi, és una, això és un poti-poti. És un poti-poti. Sí. És curiós, eh? Sí, no, ha anat molt bé. Sí. No, que dona de si parlar del temps, eh? Bueno, abans quan trobes algú que tal, bé, fa bon dia. Bueno, és que abans també era tu estudies o treballes. Ai, mira, no anava a dir, quan a discoteca per lligar sempre, estudies o treballes, ja, mira, ara fa bon dia. Clar, tu estudies o com treballes. Com eviten un altre tema que plena, que és el sexe, eh? Com eviten. No, però és curiós, eh? Fixa't tu, qualsevol, també el temps, quan no interessa el que estan parlant, fan, vaja dia bo que s'ha quedat, eh? Així, bueno, anem a parlar de temes d'actualitat. En primer lloc, ens agradaria saber què n'opineu d'aquests resultats que n'hi ha hagut a França, Le Pen, Macron. Finalment, Macron ha guanyat, evidentment, com ja s'esperaven, un 56%, una bona xifra, però tenim en compte que abans tenia el 66%, mentre que la Marine Le Pen ha pujat del 33% al 43%. És a dir, un baixa 10 punts, l'altre en puja 10. Evidentment, clar, la balança ha de ser esta, perquè són dos els que van a la segona volta. Com ho valoreu, això? L'abstenció la sabem quan ha sigut? Sí, 28%. Sí, sí, hi ha hagut un percentatge de votació d'un 73%, o sigui, aproximadament. Me sembla que... Jo crec que és el més baix. Han dit un 28% de... És el més baix. El 2002 va hi haure un 80%, el més alt va ser el 2007, un 84%. L'abstenció és una xifra alta, eh? Molt alta, molt alta. És el més alt, eh? 28% d'abstenció. Estic parlant índex de votació. Ah, vale, perdó. Sí, sí. El més alt va ser el 2007, quan va guanyar Sarkozy un 53%, que va votar el 84%, ara ha votat el 73%. És a dir, han baixat 11 punts des de l'any 2007. Bueno, pues, valoracions, va, som-hi. Quan vulguéssiu. Bueno, això, l'extrema dreta, des de que va començar Jean-Marie Le Pen, cada 5 anys han anat doblant el resultat. Han anat millorant-lo i han anat doblant-lo. Bueno, ara tenien temor de que això se passés. Però, afortunadament, el vot útil de la gent ha retrasat. Perquè si seguís la mateixa dinàmica que va haver seguint, un dia o altre, estos han d'entrar. Déu no ho vulgui, no m'agradaria veure-ho, però funcionen així. El que passa és que, bueno, a França tampoc és que les opcions siguin massa. Tenen un sistema electoral bastant poc fiable, això de la doble volta, perquè un pot traure milions de vots, però després resulta que el Parlament té una representació molt baixa, no? O sigui, no és un sistema massa... en fi, que inspira confiança. I a part d'això, quan veus la gent que ha estat també... els temps dels Giscard d'Estaing, del Mitterrand, tot això ha passat, però ja has tingut un Sarkozy allí, que, bueno, i d'allí has tingut també un primer ministre que també l'hem sofrit aquí, com el Manel Valls este, o sigui que la categoria de la gent que hi ha, en fi, la revolució va tallar tots els caps, però després... torna a créixer. Això torna a créixer, per lo vist. O sigui, com els rabos de les agrandanes. Sí, sí, és propi de la funció, de la condició humana. Sí, tot i més, la segona volta jo crec que no és una mala solució per trobar president. És evident que després la representació ha de ser la que toca per vot, no? Però a l'hora de trobar un president, el que no pot ser és que esté sent... Bueno, és que al final té que ser dos.
A o B. Claro, ja està. Tot el que és ideologia i tot això, i llavors no és una... Els dos més votats. Claro, és que llavors no és una solució de dir voto en este perquè m'agrada, té un programa i té un d'això, sinó voto en este perquè és lleugerament millor que l'altre. Sí, però per lo menos decidixes tu el teu vot. Perquè d'altra manera, una vegada has votat, pacten en qui els ho dona la gana i quan els ho dona la gana. No, aquí a Espanya, ja ho saps, sí, aquí en este país que estem, ja ho saps qui serà president. Si el que guanya ja saps qui és, si serà Feijó, si serà Sánchez o si serà... No, però em refereixo que després tu votes perquè ells diuen una cosa i després possiblement ne fan una altra. Home, sempre, sempre. Primer diuen que no pactaran en uns i després resulta que sí que pacten. Per favor. I llavors el teu vot fan el que els dona la gana, me refereixo. I quan se fa una segona volta, el president és aquell que t'agradarà més o menys, l'hauràs votat en un estapat o no, però l'has votat. I te l'has de tragar 5 anys. 5, no 4. 5. Sí, bueno, però vosaltres fixeu la paraula que ara s'està dient, el vot útil. Claro, bueno, ja fa... Vot útil vol dir que la gent està descontenta de lo que n'hi ha i al final diu, bueno, voto el que me pareix claro. Que me farà menys mal, no? I això és molt trist. Això és molt trist. I portem tants anys... Que com no tenen que baixar els polítics i tot això, dic, és que si estem descontents d'ells, és que jo torno a dir, no tindria que dir-lo, jo és que arriba un moment en què estic molt fart d'esta política, molt fart, vull dir, una a segona volta que no m'està donant una opció d'un o l'altre, i els que se queden fora no són capaços de dir, pues jo no me mereixen ninguna confiança ni tal, i l'altre és que no ho sé, vull dir, que en una França n'hi hagi ja un 28%, has dit, d'abstenció, això és moltíssim, això és moltíssim, perquè França ha sigut sempre dels 80% de votacions, no? I ara te'n dones compte que hasta un país en què la democràcia és molt més forta i més antiga que l'espanyola, comencen a estar també decebuts. I això me fa replantejar-me de que la política hauria de canviar. Se nota també molt, estàs molt sectorialitzat també, perquè dona't en compte que la Catalunya Nord, o sigui la França Sur, és extrema dreta. Llavors, a què ho pots atribuir això? Doncs segurament a que el govern, potser perquè som... Estan una mica deixats. Estan una mica deixats, llavors la gent ja vota una mica en contra d'esta política del govern. Política. Bueno, Toni, tu què en penses? Bueno, jo hi ha dos factors que voldria destacar. Per una banda, és que cada vegada més, a totes bandes, el percentatge d'absentisme és més elevat. La gent està desenganyada. No, però no, ara França el 30%, i a Espanya, i a Catalunya, i a Galícia. És el que fa temor. El que fa temor als polítics és precisament això. Perquè la gent al final acaba dient el que fa Pere, o sigui, acaba fent el que dius tu, Pere, i ja passo, i al final acabes votant el que penses que ho farà menys malament. Cuidao, eh? Si és que vas a votar. Si és que vas a votar, ja vas a votar, este trobo que ho farà menys malament que l'altre. Ja m'ha arribat en això. Però almenys llavors quan fas això votes. Sí, no, cuidao. Però és que hi ha gent que ja no va a votar, ja passa. I després hi ha un altre factor que a mi també em preocupa, que és a totes les eleccions que hi ha últimament, l'increment de l'extrema dreta. Ho hem vist aquí a Espanya amb Vox, ho hem vist a Àustria, ho hem vist a Alemanya. Això és descontent. I ara la meva teoria, cuidao, jo no soc ni macropolític ni macroeconòmic. A França, precisament, és un país que sempre hi ha hagut molta immigració. Tenia moltes colònies d'Argèlia, hi ha tres països inclús de Senegal, i coses que encara parlen francès. O sigui, ja estaven acostumbrats a conviure en aquesta gent, immigrants. El que passa és que, clar, quan tot anava bé, tothom podia menjar. Quan les coses s'estreteixen, quan hi ha minicrisis, quan hi ha increments de paro, quan hi ha pèrdues d'increments d'IPC, quan hi ha pèrdues de poder adquisitiu, tot això que comporta, que llavors és quan surt aquest espírit de dir, hòstia, primer som nosaltres, no? Primer som els francesos, primer som els espanyols, primer som els austriacs, no ho sé. I és quan hi ha aquest increment de l'extrema dreta. Segurament és això, però també és la manca de polítiques il·lusionants, de donar respostes a les necessitats de la societat, perquè de vegades la societat va per un camí i els polítics la forcen a que vagi per un altre. I això al final fa aquest trencament. És a dir, quan el polític diu no, jo la societat que vull, perquè compte, hi ha polítics que diuen la societat que jo vull és esta. I la societat ha de ser la que vulgui la societat, no la que vulgui el polític. I això acaba fent un trencament, que la societat se'n va per un cantó, el polític se'n va per l'altre, i com al final algú ha de manar, doncs fan que mani qui vulgui, que fa que els dona la gana. Ara, jo què volia dir? Ara, per exemple, un cas aquí, a Espanya, si tu vas a Espanya, no? Una persona que s'ha quedat al paro i està cobrant un mínim de 5 o 600 euros o 460, no sé quan és el mínim professional. Claro. I esta gent és un futur votant de Vox, perquè dirà, hòstia, este senyor nouvingut, immigrant, que t'ajudes a escolars, que t'ajudes de menjador,
que t'hi ajudes per a llibres, que t'hi ajudes de lloguers, i que damunt t'hi ajudes per fills, s'han dutxat que 1.200 euros. I no cotitzen mai en la seva vida. Això és una cosa que saps que està pel carrer i que els polítics neguen. Bueno, però això està. Els polítics neguen. I aquesta gent és un possible votant de la... Si no és així, si no és així, s'explica malament, perquè la gent no acaba de veure clar quina és la política que es fa... La política social, eh? Ja. La política social. No es parla mai així a nivell carrer dels polítics, parlen mai, mai. Jo el que sí que m'agradaria és que els polítics foren valents, o sigui, jo, per exemple, ara, us el dic, no? És que jo no tinc ganes d'anar a votar, perquè no n'hi ha res que me posi a l'altre. Però ja has d'anar. Claro, per això no vull fer campanya, però jo saps quan aniria? Quan els polítics digueren el vot en blanc són escons. Bueno, això ho hem dit moltes vegades, eh? I si els vot en blanc són escons, vol dir que si jo vaig a votar en blanc, allò tindrà una representació, és a dir, que mitja càmera se quede buida. Sí, però quina... Els polítics se'n donarien compte llavors la representació que seria, perquè no seria el mateix, eh? Perquè clar, quan volien tot allò buit, volien... Que entren tots, clar, eh? És que és allò, vull dir, és que arriba un moment en què dius, és que què més donen a votar que no, si després fan el que ells volen? Però és que si no va a votar ningú i només va a votar un, aquell veig el que manarà. Doncs pues que mane, que mane, és que sí, mane, però tots els podrem criticar. Perquè a mi quan me diuen això és que com no vas a votar no tens dret a criticar. Perdona, la democràcia és la llibertat de poder anar o no anar. Se té dret a criticar, se té dret a criticar. No si es va votar o no es va votar, dret a criticar, si pagues o no pagues els impostos. Sí, i encara si no els pagues, eres una persona i un ciutadà, té dret a criticar. Jo crec que el sentit de crítica, sempre i quan sigui en educació, respecte i argumentant les coses, és un principi totalment de llibertat. Sempre i quan, no repetir, sense faltar, sense insultar, i argumentant les coses. No dir no, perquè no. No, no, per això, per això, per això. Vale, sí, sí, claro. Moltes vegades jo dic, tu ets un queixó, ni un podem dir. No, jo sóc un crític, de dir les coses pel seu nom, analitzant-les i mirant pros i contres. Vull dir, si això és un podem, doncs sóc un podem. Però fixeu-vos que l'extrema dreta, que com es diu, està governant alguns països, Hongria, per exemple, a França Polònia. Té aquest auge, a Polònia també hi està, a Espanya ja governa Castilla-León i sembla que... I Andalusia, no? I Múrcia, em sembla també. Andalusia no està al govern encara, però hi està. I això, no, però en coalició, això sembla que s'alvira que passarà a altres comunitats. I clar, la resta de polítics no acaben de veure un missatge. Pensen que això és... Esporàdic, transitori, sí. Això no va en mi, jo sóc el que té la raó, l'altre el que diu és un fatxa, i no agafen l'esperit que transmeta això, és a dir, no esteu fent les coses bé, no doneu respostes a lo que demanda la societat, no acaben de veure clar, no sé, és l'opinió que jo tinc, perquè si no seria ben fàcil dir, a aquesta gent los voten perquè diuen això, bueno, pues vaig a modificar el meu discurs i vaig a buscar alternatives. Saben que tenen un vot molt segur i llavors no els preocupa. Tots sabem que n'hi ha un sac a cada partit i este sac i el saben que el tenen, facin el que facin, no el perden. I això fa que aquesta democràcia nostra també siga una mica estranya. Vull dir, perquè... Sí, però llavors passen, i fiquem això damunt la taula, casos com el de l'alcalde de Caldes de Malavella, que a vegades parlem dels ocupes, és un tema que no se soluciona, no se sap per què, i aquest senyor sent l'alcalde, agafa la destral i se'n va a traure a les persones que estaven allí i diu, no, hem d'anar que Setmana Santa no trobem lloc. Sí, damunt, este és loco, este m'ha fet molta gràcia. Sí, perquè no jo trobes lloc de vacances, te fiquem tot el xalet. Que, clar, Setmana Santa no podem anar a altre lloc, que està tot ocupat. Ai, se fiquen d'ocupes. Sí. O sigui, pel que jo vaig entendre, alcaldes de Malavella, l'alcalde, coincidir que és l'alcalde, no sé si era la segona residència d'ell, sí, una segona maset o alguna cosa, no? Estava ocupat. L'home, si li van cruzar els cables, i van allí en ànims de defensar-se en un hatxa, en una destral a la mà. Ell diu que el van amenaçar en uns pals, no sé què, no? Però el bo del cas és que, clar, ara està bé, tothom lo critica, quan s'hauria de criticar el sistema este d'ocupació. S'hauria de criticar aquelles persones que estan dins, que van ocupar la seva casa. Claro, aquells són les víctimes, o sigui, ell és l'agressor, no? I damunt hi ha el que és l'hòstia, és el que diu Manel, no? Que un d'aquells homes sent un vídeo que diu, hombre, tio, no te pongues així, que és Setmana Santa i no podem ir a ningú altre sitio, volen dir, no podem cobrar a altra casa. Com està Setmana Santa, tothom està a les segones dies, no podem ocupar a altra casa, no? És a dir, claro, arriba això en un punt en què dius, és que, claro, dius, tu creus que en això no es li ha de donar? Però és que damunt Manel, aquest home l'estan tractant ara com un delinqüent. Sí. Que vale, que ara en un hatxa a la mà tampoc és el més correcte, eh? Bueno, home, però si tu... era per a trencar la porta, home. Era per defensar-se perquè l'amenaçaven com palos, va dir. Missatge políticament correcte, podem fer el que vulguéssim, sí. Però si tu et venen uns forasters que tens de casa teva amenaçant en un pal, sí, tu agafes el primer, claro, que trobes. Pues no, pues ara... Però no en parla ningú d'això. O sigui, parlen que aquest home agafa un hatxa, que és alcalde, i va agafar
fa un atge per no sé què. Sí, perquè per ser alcalde hauria tingut l'odor de la discussió... Però això és igual que aquell. Tu veus que veia la neta filla? I tu et quedaràs quieto mirant com mira la neta filla? El que passa és que si tu vas al teu apartament per passar uns dies allí i resulta que te ho trobes ocupes, hi ha molt poques solucions per a fer-los fora, perquè sí, si vas perquè a buscar la policia i això, necessitem un ordre del jutge, que aquí, que allà, o sigui, que poden passar mesos, actuacions però si... directes, però clar, pues això precisament, si tu temes que la gent no entén, que no se li poden solucionar. Sempre, defensant el teu, tu ets el culpable. Claro. Llavors te ve un senyor de Vox o d'un partit semblant i diu, escolta, si nosaltres ho manem, tot això s'acaba. Claro, pues jo, som boig. Pues clar, pues les persones que han tingut ocupes a casa, que tenen por de que tinguin ocupes, pues escolta'm, anem a buscar ordre i seguretat. Claro, lo que ha sofrit el problema en les seues cars, diu, jo ja ho tinc clar, estos me diuen que aquí acaben els ocupes, pues venga, en ells, perquè al final, des del punt de vista de l'economia i de tot lo demés, tot va rodant. De l'economia i de l'ordre i la seguretat, que, ja, que però, també és important en una societat. Però la gent mos agafem per coses puntuals i que d'alguna manera hem tingut experiències negatives en respecte a allò. No? Ara està alcalde de dir, no, bueno, pues este alcalde és comprensible però, que vote jo lo que li garantissi que no li ocuparan. Sí, però el que li critico a este alcalde, que segur que en este poble d'ocupes han hagut sempre i no fer res. No, home, a veure... I ara, perquè és lo seu... Aquesta seria una altra cançó, que ningú es mou fins que no el toquen. Exacte. És el gran problema que estem tenint tots, jo vull dir... Però jo també tinc una cosa claríssima, és que guanya Vox i això no el soluciona. No el soluciona, de ninguna de les maneres. Però vendran el seu programa electoral. Ah, clar, i què? I és el que parlem. Si els programes... Però això és política ficció. Tu imagina't, sí. No se sap, o potser sí, vés a saber. Si la gent llegirà els programes però electorals... Voten, perquè sí. Està aquesta política fixa que dius no, això no solucionarà, i però la gent pensa o potser sí. Si la gent no llegirà els programes electorals i després d'acabar els 4 anys veurem el que han fet de lo que han dit i es castigaria d'una manera tan bèstia... S'han de deixar feina per oferir a les pròximes eleccions. Que no passen tant, que piquen 4 coses però la societat és dinàmica, Pere, home. L'altre dia explicava que a Sánchez quan agafes el seu programa polític a la primera frase ja has de tancar perquè a partir d'allí no hi ha res. No n'hi ha res. Bueno, en tots, en tots. Però no Sánchez, en tots. Bueno, si la mateixa... Pues que no ho diguen. Si la mateixa Constitució també està en mans d'un tribunal constitucional que el formen una sèrie de jutges que tenen una tendència política ben definida i que, en funció de la seva tendència política, també prenen les decisions. Per tant, vol dir que una llei, l'article d'una llei, se pot interpretar... Ja els trobem, aquests jutges que no tinguin, que siguin purs, que tinguin la ment en blanc, que no tinguin ideologia política. A d'este parlava de la condició humana, i clar, és que la condició humana és precisament això. A vegades discutim i fem una discussió i mos estem barallant per una cosa, i quan acabes... Que... Bueno, però, jo l'únic que voldria apuntar en el tema de jutges és que tothom... pot pensar el que vulgui, tothom té la raó i tal i qual, no? Però és que a vegades sembla que la justícia estigui feta per defensar els delinqüents. O sigui, hi ha coses d'un sentit comú, o sigui, un tio que t'ocupa a casa teua i la llei l'empara, perquè abans no s'entén les lleis i passen mesos i no sé què, no sé quan, han passat 6 mesos i et foten la casa destrossada, després vas a reclamar. Però ara he fet algun pecat que m'entren a casa meva? No, jo no, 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 no. Però ara bueno, anem a la Santa Bíblia Espanyola, la Constitució, i n'hi ha un article que diu todo ciudadano español tiene derecho a una vivienda. Claro. Sí. Hi ha un trabajo. Però no la meva. Un trabajo, per això te dic jo que... Però no la meva. Hi ha la intimitat, hi ha una sèrie de coses en tantes reformes que se fan laborals, d'educació, tal i qual, com farem una reforma de la Constitució i l'actualitzarem una miqueta que ja toca? No, però escolta, això és de punt i tot... I hem de pagada por él. És fàcil, la fes això, pagada por él. I si no pot, la tenim que deixar al carrer, no? És una manera de... La Constitució té de l'ordre de 150 articles, 150 articles que parlen de tot. La Constitució americana ne té molt pocs d'articles, després treballen en enmiendes basades en coses que han passat, basades en l'experiència. Aquí van voler previndre tot el que pogués passar, però clar, després la interpretació que es fa de tota aquella legislació depèn molt també de perquè són les fuentes del dret, són la llei, la costumbre i els principis generals que són se basen en les sentències que dicten els jutges. O sigui, que un jutge, quan fa una sentència respecte d'algú, ho justifica. I aquella justificació crea norma, també.
perquè la citen a l'hora de d'això. Jurisprudència, que es diu. La jurisprudència. Això són fonts del dret. De quin any és la Constitució? Què? De quin any és la Constitució? La Constitució és del 78. Han passat quasi 50 anys. Sí, que sí, no, però ja se va fer en temor i en ruïdo de sables. I pactant, i pactant. Segur que fa 50 anys no havien ocupes. Penseu que encara està la llei sàlica, la Constitució, és a dir, que encara, si hi hagués una reina... La van anul·lar per la princesa ara, de la filla de Felipe. L'han modificat. Sí. O sigui... I no podem anul·lar lo de la gràcia de Dios? No, la gràcia de Dios, això va ser... La Miratria feia 80 anys o 80 anys pico Miquel Roca, que va ser un dels pares de la Constitució. Pues que li parlen i escolten com ho veu vostè. Passes que aquella gent també de Minyon i estaven fent una cosa molt important en unes circumstàncies també, i una, en fi, tot un historial abans, i ja ho veus després de 40 anys. Que Franco no s'ha mort del tot. No. Ni se morirà. Imagina't llavors que encara estava calentet. Saps? Ja m'explicaràs. Van fer una gran labor. Van fer una gran labor, però ara que la democràcia està... Consolidada, segur? Bueno, no tinc tan clar. Però bueno, diguem que la democràcia és veterana. Sí, molt bé. M'agrada més aquesta paraula. Sí. Ara s'hauria d'actualitzar. Bueno, la democràcia va començar a Grècia, els grecs i tot això, i era el Consell, el poble, i la llei la feien els antics, la gent que estava per la seva experiència i la seva... Sí, en fi, la seva llarga vida... El que segurament una Constitució s'ha de fer a base d'aportacions i talents moderats, no? Sí. I ara estem en un moment en què les moderacions costen de trobar. Sí. I a més, faria una Constitució que els 4 dies... Que vagin a base de referèndums. Escolta, tu fas... de referèndums. Sí, per què no? Sí, és que tu fas una Constitució, resulta que al final un article, el 155, del qual no sabia ningú res, i resulta que et permet fotre tot un país, tota una comunitat, com aquell que diu a la presó, perquè agafes tots els polítics, en esto lo tiro fora, a l'altre, i aquí poso en este... O sigui, l'article 155 és... Claro, perquè tu pensa que quan hi hagi... És la revolució, i ningú n'havia sentit parlar mai d'aquest... Quan hi hagi les fotografies de tots els presidents de la Generalitat, haurà d'estar la de Sáenz de Santa Maria. Perquè va ser presidenta de la Generalitat per l'article 155. Aquell que era delegado del gobierno, Millo, lo del Fairi. Potser el van enviar a Andalusia, em sembla. Sí. Lo van col·locar per Andalusia. Andalusia, bueno, home, clar, no? Però això no és normal. Per favor. Enric Millo. Enric Millo, que li van donar per tort i per dret. Ara ha vingut al cap, que era quan estava tot el follón. El delegat del govern d'Espanya a Catalunya, en un moment, que li van dir que tu posa't aquí i aguanta els cops, i després ja està. Va passar l'aguanta cops, van premiar enviant-lo a un departament governamental. A una zona tranquil·la i que l'admiressin pel paper que havia fet. Recompensa per el deber complido, no? Sí. Escolta, tu, és que tu te posen a un paper, a un càrrec com el que li van posar a aquest home, i bueno... En aquell moment, molt complicat. És un marrón que no veies, molta pressió per tot arreu, molta tal, i a la millor buscant-ho fer bé, que no ho pots buscar fer bé perquè tens una mica una sèrie d'influències externes que t'estan condicionant i t'estan portant. És el delegat, tu has de fer cas a lo que te diuen. En aquell moment era molt difícil. Buscant-ho fer bé, a la millor no pots. Per molt moderat que hagués volgut ser, en aquell moment era... I t'has d'inventar coses com lo del Fairi, que lo del Fairi... Sí, ese va ser el que va soltar lo del Fairi. Això no és un invent, això és cert. Això és cert, que hi ha alguns manifestants i en qüestions... L'han utilitzat, lo Fairi, per fer res. Utilitzen el que sigui, però perquè devien tenir una comissió, que utilitzin allò com una arma secreta i malèvola, i destructiva, de destrucció massiva. Ostres, que el Fairi, miraré que a casa segur que en tinc. Però tindràs que dir uns quants litros. Quan entres en ocupes, els vots Fairi per terra. Molt bé, ja que toca el tema este, canviem, anem ràpidament al tema del Catalangate, ja que heu entrat en tot el tema. Pel de l'intimitat. Del famós procés, el Catalangate, hi ha gent que està molt enfadada perquè l'espiaven, altres que diuen, home, a veure, tampoc no podem anar sempre no girant la mà. Sabies que depèn del que fas, a veure,
si avui en dia tenen una Alexa a casa, segurament que t'estan espiant. Una, o una Smart, les televisions aquelles... L'altre dia em comentava un company, diu, estàvem parlant de no sé quina maquinària... I va arribar propaganda. I de repent li va arribar propaganda al mòbil. A mi em passa això mirant un cotxe. Lo que vol dir que... A veure... Que sí, que sí. Això del dret a l'intimitat ha d'existir, hauria de ser una realitat, però està molt agafat en pinces i amunt. Quan tu estàs intentant separar una part del país de la resta de l'Estat, el que és segur que els serveis d'espionatge... Però anem de... punxarren el telèfon, segur. Anem fent camí de cara a la intel·ligència artificial. Que possiblement això no s'hauria de fer, segur. Que hi ha dret a la intimitat, segur. Però també hi ha una cosa que seria transparència política, que tampoc la hi ha. Yes, mira, una bona paraula. Si hagués transparència política, potser tampoc el diria tot això. Avui en dia és molt difícil pensar que tu no estàs controlat i vigilat. Per exemple, els mòbils tenen el GPS i inclús en els llocs on no hi ha cobertura, marcant el 112, t'arriben a tu. Vull dir que estem controlats. Tu portant un mòbil al damunt estàs controlat. Les càmeres que n'hi ha per tot arreu, vas per Barcelona i n'hi ha càmeres per tot arreu. És a dir, l'altre dia quan el tema del Covid va sortir que a la Xina ja estaven ficant la càmera que enfocava en la teva cara i no enfocant la teva cara ja sabien si t'havies vacunat, quantes vacunes tenies i tal qual. És a dir, que anem a un George Orwell 1900, sí, sí, com es deia, 1982, sí, era? 84. En el 1984. Quan I ara, pues, que és que la gent s'estranya que estiguin controlats. Pues estem tots controlats, és el que he dit. Vull dir, tens una Smart TV, la Smart TV té la pantalleta, o sigui, te poden veure. I estàs parlant de coses, és el que hem dit, a mi ja m'han passat també, parlar d'algun concret i al cap d'un moment ja t'ha sortit en el Google la propaganda d'allò que estàs fent, no? I per tant és que estem controlats d'una manera o una altra. Ja saps que en el Google o en el Facebook o algo fiques un tipus de paraules i en aquest tipus de paraules ja te tenen agafat. Però, vull dir que... Però jo si algú té curiositat per saber el que faig, que m'ho pregunte directament, no tinc cap problema, jo puc tindre el que sigui. O sigui, jo, ara, hi ha càrrecs, hi ha puestos, hi ha persones en què l'espionatge pues, té un altre sentit. A mi que jo me prengui el vermut a les 12 o faci el cafè a les 4, que no hi ha, sí, no clar, hi ha però l'espionatge dels serveis d'intel·ligència no és per enterar-te'n si tu prens un cafè a les 12. Bueno, pues, per enterar-te'n. Aquí està, si una de les, i tota la vida han estat, eh? Si una de les preguntes és a qui vigilen, de vigilar mos vigilen a tots. Sí. Perquè d'això, i això és el que et dic jo, anem de cara a la intel·ligència artificial. Hi haurà un moment en què tu no hauràs de decidir si hi haurà un aparato que decidirà per tu i t'evita la faena de decidir. Mira, ara donem pas a l'altre cap. A mi em va passar un cas molt curiós, explico per què em va passar. Estava mirant la pel·lícula sobre la vida de Aretha Franklin. I l'estava mirant i dic, ostres, no sé quin any va morir parlàvem jo i la dona, Aretha Franklin. Vaig a mirar un mòbil i només posa año de fa, en surt, año de fallecimiento de Aretha Franklin. Bueno. Fixa't si tenia... No, té en compte... Fixa't, me vaig quedar de caram, dic, però si no he acabat de ficar-ho ja m'ha sortit. Sí, bon dia. Bon dia. Endavant. Mira, això que esteu dient, l'altre dia en un programa de la televisió, que no sé quin programa era, estaven comentant que, bueno, per millors telèfons, que encara no portes una conversa, t'ha sortit la propaganda, i llavors van dir que hasta les televisions que portaven una espècie de coseta que per allí també estaves controlat. I vaig pensar jo, mira, doncs com se vol, se'ls comença a ficar el pijama davant de la tele. Pues sí, que és igual. D'aquí igual surt, eh? És que ja vaig quedar al·luminada, entre unes altres, mos haurem de tancar. Mos haurem de ficar un bió amb el menjador. Fas màrqueting davant de la tele, és a saber, i igual t'arriba alguna oferta. Sí, sí, doncs deuen hi haurà imatges i mos esbien a mar de curioses. La veritat és que jo me vaig quedar una mica sorpresa perquè... Normalment jo tinc tendència a ficar-me el pijama de nit davant de la tele. Pues mira. Estàs fent un striptease en hora d'encontre. Pues mira, igual guanyo diners i tot, què vols que et digui? Això és difícil. De pagar no paguen, crec. De pagar de moment encara no paguen. Això ho veus en una pel·lícula i dius, xica, les pel·lícules, quines coses fiquen, no? El que s'inventen, eh? I després resulta que ho estem passant tothom. Pues és així mateix. Gràcies, ja saps, ara canviar-te al dormitori en un biombo. Sí. Adéu. Sí, tot això forma part del progrés, eh? Que sí, sí. Però escolteu, mireu què li ha passat a Piqué, que li ha... Sí, l'escolteix en Rubiales. Li ha tret hasta com enviava missatges de Sergio Ramos d'ell a l'altre per explicar-li el que dia... Que vull dir que no podem...
Ho dic perquè els líders independentistes han tornat a agafar el lliri i dir «Ai, mira què mos feien!» I de... Però bueno, que tu, és que està molt que, mal fet, sí, això. És que, que tu vulguis. Qui és el que diu... Però tu te creus que un líder independentista en aquell moment no tenia clar que l'estaven espiant? O és que et creus que els líders independentistes o l'independentisme no feia el mateix en altres aspectes? Sí, és que, clar, ho sabien, no és un problema. Sí que ho sabien. Sí que ho sabien o se ho imaginàvem. Era tots. Però qui és el que decidís a qui espiem i quan l'espio i per què l'espio? Aquí se sap quan podia val espiar aquesta persona, perquè això ho paguem entre tots també. Aquí se sap perfectament qui podia ser, per què podia ser, i aquí havia de ser. Claro. No té cap misteri. I no té cap misteri, i se sap qui ho paga, també. Home, clar, qui ho ha de pagar. Mira, que bé, estupendo. Entre tots, com però totes les coses. I el Tribunal de Cuentas, per això no serveix. No. Ah, pues sí, pues sí, sí, ha de servir, que servisca. Ha de servir. Pues mira, no, jo em refereixo que... Una podríem parlar dels d'aquí, vull dir, també. Però que jo em penso que li està pagant a aquestes persones que estan fora exiliats. No, jo em referia al de Lliri Lama. Perquè d'ells no viuen. Jo em referia del Lliri Lama, és a dir, que una cosa surt i dius, escolteu, ha passat això i volem saber per què s'estan fent aquestes coses, però en general, no perquè m'ho han fet a mi. Perquè t'ho han fet a tu, és que... Torno a la frase que he dit abans, transferència política, pues sí senyor, tenia que sortir un dia, vam ser nosaltres per això, per això, per això. És que no hi ha cap problema. És que li fotem voltes i voltes a les coses. La CIA diu que... La CIA, perdona. El CNI diu que no pot dir el que utilitza perquè això... Però el CNI li mana algú, no? Perdona, és que això va més lluny, perquè tot això necessiten una autorització judicial, legalment. El problema és si s'ha fet per algun ministeri o per algun ens del govern, sense cap autorització judicial. Bon dia. Bon dia. Digues. Bé, o sigui, l'escàndol que està en què s'espia, la forma que s'espia, o els que són espiats. No ho sé, la veritat. Jo crec que lo discutible és que s'espia la gent. Això és lo discutible i això seria... Però per què no es té d'espiar la gent? Pues perquè cada un té la seva llibertat i la seva intimitat, no? Què? L'Espanya de Franco Manel tenia el sometent. I Cristóbal Colón el millor l'espiava, però clar, però estem parlant d'ara. T'anaves a confessar a l'Església. Però estem parlant d'ara. Ja estaven los xivatos de turno, eh? Però estem parlant d'ara, Enric, clar. Però si tots els governs, si no és tirar atrás o abans. Això s'ha fet des que l'home és home, des que es van inventar les tribus. Però llavors per què hi ha gent tan indignada, que està tan indignada perquè l'espien? Bueno, molta gent no vol dir que tinguin molta raó, eh? O sigui, estos sabien on se posaven que aquí ho haurien. I el mateix estos, això passa a França i passa a les millors democràcies. Els fons secrets dels governs estan per a moltes coses, per a salvaguardar en este estat d'invasions estrangeres i d'adelantos estrangers per als nostres. O és que la Generalitat no diu tindre el seu cotarro de control també, i és que els partits no tenen el seu cotarro de control. Jo vaig treballar en entitats bancàries i estaven els nenúfares que quan volien sortien de l'aigua, quan volien no se confonien en l'aigua. Tot el que té a carrera, tot el que fa, els colzes encara estan, les colzades, i per a fumar una colzada tens de saber si tens de lluir o no tens de lluir, o sigui, si tens de manifestar o no tens de manifestar. Per tant, refereix que és una vegada més una actuació política dins de l'àmbit en què vols estar. Naturalment que sí. I això ens ha salvat de moltes coses i salvarà a qui té aquest poder de moltes altres. Lo fumat és que ells tenen una normativa. Lo fumat és... A mi el que em preocupa és que el govern digui oh, és que nosaltres no sabem res. Qui ho té de saber, el govern de Portugal? Este és lo fa. Experiència política, què digui? Bueno, no sabem res, no? Jo he sentit algun ministre que diu el CNI actua sempre dintre de la llei i l'Estat actua sempre dintre de la llei. No han dit en cap moment nosaltres no hem sigut. Però tampoc han dit assegurat. Però tampoc han dit, no, sí, hem sigut nosaltres perquè nosaltres no treballem així. Vale, Enric. Com els robos que van tindre el PP a certs edificis, les cremades de certs altres, hi ha un poder que nosaltres no el controlem en les urnes. O sigui, el poble no el controla en les urnes. No. I ara tiro al comentari que heu fet, dissem 5 segons, el comentari que intens que heu fet abans. Naturalment que la gent està desenganyada. Lo fumat també per a mi d'això és que la gent que necessita, que aquí també ho heu nombrat, tots heu tocat un pal i l'heu tocat per a mi ben tocat, és que la gent en lo que... Mira, lo ciutadà que vota només té uns ingressos.
si és autònom ja ho sabem, si és un petit empresari ja ho sabem, i si és un assalariat ja ho sabem. I la majoria d'estos que votem no tenim la força com per dir, no, és que vull cobrar més, no, és que vull anar flotant com va la inflació. No ho tenim. I això mos decepciona en la gamma de colors de grisos. Entenem lo negre i entenem lo blanc. Però els grisos, vegi si a l'ajedrez posen fitxes grises. N'hi ha blanques i n'hi ha negres. I llavors se saben quines van contra les altres. Però els grisos no sabem res. No? O sigui, mos podem confondre. I ve un Vox o vindrà un partit comunista que no sé com no ha sortit i estos fa... Digues, digues. Com la nostra, que han parlat dels polítics que déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. La política sempre anirà detrás de l'economia. Ara, 2000 anys atrás, i suposo que d'aquí 2000 anys. O en la prehistòria, com dia Guardiola. Gràcies, Enric. Bon dia. Adéu, Enric. Pues ja, pues així estan sí, les jo, coses. Jo el que volia dir de tot això és que és veritat. No pensar que t'estan espiant i dir les declaracions que han fet, jo no vull, eh? O sigui, jo no estic d'acord en que t'espien, perquè cada vegada estem perdent més aquesta intimitat i cada vegada en les noves tecnologies, això és evident que és així. Però anar de víctima, no. Anar de víctima, no. És a dir, que no ho sabia que s'estaven espiant. Però si ells tindrien el seu sistema d'espionatge. O és que pensem que ells no tenien el seu sistema d'espionatge i sabien el que deien aquí i el que deien allà. No és anar de víctima, home. Jo crec que és anar de víctima, sí. Que t'han espiat i no eres conscient. Que quan un se posa en una llista o aconsegueix que el posin a una llista ja és un, en fi, és peça de caça, és peça d'espionatge. Escolta, quantes vegades s'ha dit, i això no s'ha dit moltes vegades en el tema este, que quan un entra en política... Els contraris l'estan analitzant de la baixa i quan li troben algo, sí. No n'hi ha trucades públiques i li diuen públicament això, però li diuen oco, que segons què diràs i què faràs, traurem a la llum això. I se tanquen boques, moltíssimes boques. I si no volem veure i reconèixer això, vamos, és que és una cosa molt factible. Les dues parts han jugat un paper estrany. I un dient, ai, és que m'estan espiant, com si no ho sabés, i l'altre, jo no he sido. Voleu dir que el govern de Catalunya no tindrem un sistema d'espionatge contra altres? I tant que tenen. L'altre ja comentaven que van intentar comprar el Pegasus també, però clar, només el podien comprar els estats i no van poder. Però home, algun sistema, si tu estàs muntant un estat... Si el compra Catalunya, segur que està al Tribunal de Comptes 3 o 4 i ja fan cola. Segurament, però fixa't. I en canvi aquí hi ha una alternança política, PSOE i PP, que es van passant els fons reservats d'un als altres i no s'averigua comptes ningú, i són els fons que paguem tots. Tu saps que hi ha una comissió que es diu Comissió de Secretos d'Estado? Torna a faltar la transparència. Hi ha una comissió que es diu Comissió de Secretos d'Estado, i qui... que els que estan allí, quan surten, entren, i allí hi ha una sèrie gent que ho sap. Però decidir que una cosa és un secret, qui ho decideix, això? El govern. Ni tu ni jo. El govern, qui del govern? El que siga. Perquè el govern està des del president fins a l'últim subdirector general. Si poguérem descobrir tots els secrets d'estat de tots els països, al·lucinaríem de les notícies i les bombes que n'hi ha, que no sabem. I dels crimes que hi ha hagut. A vegades en les pel·lícules americanes surt aquelles naves, aquells almacens dels americans, de totes aquelles coses, dels somnis aquells. Sí, però mira... És que mira, estem tan plens. A Wilson, en el Watergate, li va costar el càrrec. Però li va costar perquè va sortir la llum, perquè algú se'n va anar a la boca. Pues un o altre. Te'n recordes de Garganta Profunda aquest dia? I que estem fent aquí, més que anar munt de la boca? Pues sí, pues que haguen de prendre les decisions, les dimissions que les haguen d'aprendre. De què estem parlant? Però una cosa, qui sap el mitjà de comunicació? Però no hi ha mitjans de comunicació? Quin mitjà de comunicació és el Valeri Guapo? Els mitjans de comunicació estan comprats, també. I els sindicats estan comprats, i la majoria de gent estan comprats. Tots. Perquè si te diuen ara, no, tu estàs cobrant, però ojo lo que dius. La persona que ho ha dit és un periodista del, no sé si és del Wall Street. És estranger. No, del New York, no sé què. Crec que és fill de Mia Farrow i és americà. Com si va estar l'actor que toca el clarinet. Woody Allen. És fill de Woody Allen i de la Mia Farrow. Que tinguen que vindre d'allà a parlar. Que tinguen que vindre d'allà a parlar d'aquí. Doncs bueno, ja te dones compte com és la... Però tu ara imagina l'interès que tenia este senyor, perquè això diem que s'han de buscar totes les corrents, és a dir, no es pot dir d'aquí a Espanya, diem-ho des de fora, busquem un periodista de fora que ho pugui dir. Perquè imagina quin interès devia tindre el fill de Woody Allen en que si aquí a Espanya s'havia algú espiat a no sé qui. Això se li va donar, diu, mira, com tu pots filtrar des dels Estats Units, filtra-ho tu... Això és així, si no té altra explicació. Ha estat anys tancat a l'ambaixada de Xile a Londres. Assange este. I quina obligació tenia aquell home de dir, escolteu, és que vosaltres sabeu, imagina't tu
el que hi ha, i este ara l'extradiran segurament a Estats Units, uh-huh. i allí el fotran a la presó, i bueno, i què és això? Pues, per què perdem el temps parlant d'aquestes coses? Bueno, lo que han de fer perquè mos idiotitzen. És a dir, ara estem en aquesta discussió perquè els mitjans mos idiotitzen, perquè l'espionatge, perquè l'espionatge... si Catalunya, com deien, mos deien, ho tenia tu llegat, tu creus que quan vas a fer un país nou, un estat nou, ells no tenien establert també un sistema d'espionatge? O si no, quin tipus d'estat anaves a fer? Segur, claro. Ara mira si se'l creia Santiago Vidal, el jutge. L'estat del llir i la mà i del Sant Santa. No, però ens tenen adormits. Vull dir, és el que he dit mil vegades ja aquí també. Una població com la nostra, que mos pugen la llum a uns preus exorbitants i que mos pugen la gasolina i que mos pugen tot i que no hem sigut capaços de fer una manifestació, ja mos està donant com ens tenen d'adormits. Ho pugen a tota Europa, això. Això és una norma que han fet. Segur que no ha sigut... Mira els francesos com actuen. Però l'esquerra, en aquest cas socialista, i Podemos, dominen molt bé el carrer. Això ho arriba a fer el Partit Popular. I no surten tampoc. Jo crec que sí. Jo crec que l'esquerra hagués mobilitzat molt més. Ara no... Tot això són les portes giratòries, és que les elèctriques estan acollint, això és la residència última i gloriosa de tota aquesta gent política, i això. Estos que han de fer contra Néstor, si resulta que després seran empleats de... I això ha jubilació dorada. Claro, claro. Llavors que... bueno, jo és absurd. Mateix, si fot una llei de transparència política, mentre no hi ha aquesta llei... Però si, a veure, si tot s'ha de basar en unes lleis que les fa el Parlament, i es consensuen entre les forces polítiques perquè la cosa funcione bé. Però després hi ha uns senyors que se n'encarreguen d'aplicar aquestes lleis, que són els jutges. Tot això que estem dient ara, tot això se pot fer, però un jutge ha de donar l'autorització. Ara la pregunta és, hi ha algun jutge que hagi donat l'autorització per això? I si no és que hi ha tenen un jutge i allí en nòmina que va firmant tot el que li fot endavant? Seria, que estic d'acord amb el que estàs dient, però tu creus que la CIA... demana permís als jutges per espiar? Bueno, tu creus que el Mossad demana espiar? Perdona, poden no fer-ho, però és que allí, això, aquí... Que són serveis secrets per alguna cosa. És que aquí a Espanya tot este sistema és inventat per Mortadelo i Filemón. Ah, bueno, això sí. Claro, perquè a la CIA... en això estic totalment d'acord. A la CIA i els jefes de la CIA los foten juzgats i li foten allí tot un tribunal suprem i tal, i allí han de cantar. Només vull fer-te una pregunta. Quin jutge ha afirmat que el carnet Covid i la no entrada als restaurants siguera oficial? Qui l'ha afirmat? Ningú, però el van fer. Bueno. És el mateix. Bueno. No tenies carnet Covid, no podies entrar. Quan una persona, per a fer-la fora d'un restaurant... ha d'anar al jutjat i que li fas un ordre d'allunyament, i sin embargo aquí en este moment no ha hagut ordre judicial i l'han fet. Però el govern, per a poder adoptar aquesta disposició, va tinguer que recórrer als jutges, i després els que no estaven d'acord feien recurs contra aquesta disposició que havien dictat els jutges. Hi havia uns altres jutges que ho avaluaven i acceptaven els recursos, no l'acceptaven. És que tot això no s'ha pres cap disposició que no s'hagi avalat pels jutges. Estirem d'acord més o menys, però el camí correcte és este. Però, Pere, igual hi ha una llei que no sabem, No, segur que la hi ha. El CNI no necessita ordre judicial. No, perdona. Sí que es necessita. Per espies necessita. El que passa és que la ministra Robles diu aquí no se'n fa cap d'il·legalitat. Bueno, no per espiar oficialment segur que sí. Ara, per espiar extraoficialment. Bueno, pues aquí no estan emparats la gent. Pues espiar més a la vina de quan en quan. Pues aquí està. Escolteu una cosa, va. Ja està bé d'espionatge. Sí. Tu tenies que dir una cosa que és... Bueno, creus que a vegades passen a recollir les escombraries en uns moments que potser no caldria. Sí, l'únic que voldria apuntar és que, no sé, que prenguem de que li toque, no parlo en contra de les persones, sinó a vegades parlo en contra de la falta de sensibilitat o de sentit comú per algunes empreses. Dilluns 23 d'abril, diada de Sant Jordi... Dissabte. Entre 10 i mitja i 11 del matí, jo estava sentant la meva senyora i ma mare una terrassa a l'Avinguda La Ràpita fent un cafè esmorzant, i van passar dos camions d'aquests que recullen basures, que recullen els contenedors, i van fotre unes coles, un soroll i un lliguit acollonant,
No hi ha anat 3 hores per fer-ho? O sigui, dia de Sant Jordi, en la gent que havia pel carrer, en la gent que havia a totes les terrasses, passar dos vegades entre 10 i mitja i 11 a recollir els containers a plena avinguda de la Ràpita, jo no ho trobo de sentit comú, però ahí lo dejo. Algú igual me pot dir que és lo correcte, però... No és ni correcte ni incorrecte, però és que si ho fan per la nit a les 2 de la matinada, el veí que està dorm allí baix del balcó, al balcó aquell també es queixarà. És una mica complicat, penso jo, eh? Ojo, penso jo. Però no es podia fer el diumenge a la mateixa hora? No, fa falta. És que ni a les 10 de la nit? Tu saps que... Que tu a casa pots fer obres, però tens una limitació horària, no? Comences a les 8 del matí i acabes, no sé si és a les 10 o a les 8 de la nit, que a partir d'allí els sorolls aquells de picar i tot això no es poden fer. Pues mira, tan fàcil com això, a les 8-9 de la nit no molesten a ningú, i si molesten, jo també els trobo. És que jo m'ha passat més d'una vegada entre setmana i agafes l'avinguda de la Ràpita, tens que passar la cola, arribava hasta l'altra, i si comences allà fora, en els containers de fora, hasta que arribes a dir, pots passar perfectament mitja hora. És que aquí para el camión allí i fa tota la maniobra de deixar, i en un dia tan assenyalat s'hauria de pensar això. És una miqueta una reflexió. És complicat. Ho vaig veure en primera persona, no? Jo una cosa que he observat últimament, no sé per què d'això, és que trobo que els carrers d'aquí hi ha uns clots. Oh! Però vergonyosos, eh? És molt gros. Allí el de la Pau me vaig caure l'altre dia. Escolta, és que hi ha d'això d'estos que et juguen la roda, eh? Demà me'n parlo l'últim dia que estava l'únic, també. Sí que pel poble no s'ha de córrer, si s'ha d'anar amb cuidado, tot això és el tema recurrent que sempre venim dels passos seure, però és que ara hi ha uns clots. Jo no sé si hi ha alguns procediments i productes per a fer aquestes reparacions d'una manera ràpida i que siguin una mica més duradera, no? Perquè la veritat és que, ostres, és increïble. No m'hi havia fixat mai, però últimament estic veient això, eh? N'hem parlat a vegades sobre les molèsties que ocasionen les obres públiques i tot això, i s'han de fer manteniment, coses noves, tal, però s'ha de fer en un criteri de dinamisme i rapidez perquè la molèstia... Hi ha valles que s'enquisten, hi ha valles que són històriques. Sí, n'hem parlat a vegades, davant de l'escola de capacitació agrícola, hi hauré allí, estaven tirant un cable, i jo que vaig per allí bastant, passo bastant, dies i mesos la de valla. A la rotonda del Bou, que el dia que passaràs no hi haurà valles, diràs, no m'ho crec. No, suposo que deu ser també, abans ho parlàvem amb la defensora de ciutadania, hi ha empreses monopolítiques d'aquestes, que són monopolítiques no per la política, sinó pel monopoli, que són Fecsa, que són Agbar, Telefònica, tu vols ficar un nou enllumenat, t'han de passar un cable, i pintinat, eh? Però això... Que diuen, fes la rasa que ara vinim. I este ara vinim... No, però aquestes empreses, això, jo he estat en una empresa d'estes i això se dona a contratistes que són gent que estan preparats i saben el que fan, eh? T'explico, a l'avinguda de la Ràpita es va tombar una casa que ha un solar allí emmanisat, com una plaçoleta, que no es fa res, que, bueno, dona una... Hi ha un ferro que surt, una tuberia, en un cable que està allí i fa dies i dies que està al mig de la ciutat. Dius, escolta'm, que tant costa desempalmar este cable i empalmar-lo i que... la gent no tingui aquesta molèstia o fins i tot aquest cert perill que pot significar. No, tot el que sigui un perill s'ha d'arreglar i el que sigui una molèstia s'ha de limitar en temps. No pot ser que una persona tingui això o estigui sofrint un dia i un altre i un altre. I les empreses que s'hi dediquen a això, un dels criteris hauria de ser, tu estàs preparat? Tu saps com se fa tot això? Perquè no és només anar més barat que ningú i després passa el que passa, no? És a dir, tu estàs preparat i ho pots fer i estàs disposat i penalitzar-los quan no complixen. Aquí demanem més eficàcia i més eficiència. Exactament, eficàcia. I que ens arreglen els carrers, que, bueno, el grau estan, el grau estan. I aquí del grau estan les màquines ja aixecant el paviment, posant a terra i quitrà nou, i, bueno, però de totes maneres, que es vagi arribant per tota la ciutat. No volia dir-ho, però ja estem parlant del tema d'aquestes, van dir, a la carretera de la Senyora, que és on jo ara tinc provisionalment la vivenda, resulta que està intransitable. Han arreglat mitja i penses, bueno, han vingut pluges i tot això, però no es veu res més de que se pugui acabar o no se pugui acabar. Vull dir, és que és aquelles coses de que falta l'altra mitja. L'altra mitja. I llavors estan en uns clots, que vull dir, clar, allà vas en una bicicleta i caus allà en un clot, i la bicicleta, que té la roda molt més fina, te la carregues. I això crec que són coses que t'haurien de mirar i que t'hauria d'haver
un personal que revise, perquè si n'hi ha un clot al mig del poble, és simplement que un de l'Ajuntament o qui siga, ei, avisa la brigada que aquell clot s'ha d'arreglar, que és el que fan en molts països. En Suïssa jo una vegada vaig preguntar que aquí no n'hi ha pintures, i me dient, sí, claro que n'hi ha, diu, gairebé tots els matins n'hi ha pintures, diu, però quan veu una persona una pintura que diu algo que no és un insult o algo així, se truca a l'Ajuntament i la brigada al cap de no res ja estan pintant-la i fent-la fora. Sí, sobrepintant. No? Bueno, quin llibre t'han regalat, Pere? Quin llibre m'ha regalat? Me l'ha regalat jo. I quin llibre t'has regalat? Jo m'he regalat un que es diu El Regalo. Mira, de Eloi Moreno. Molt bé, molt bé. Te'l llegiràs i tot, no? Ja estic gairebé a la meitat. Molt bé. I tu, Toni? Jo no sé, no me'l compro quan el mogull... No té per què ser Sant Jordi. No, exacte. Sí, sí. Soc bastant anti en aquests aspectes. I no? tu sabries? No, jo tinc quantitat de llibres a casa i el que tinc és que llegir... Ja em vaig llegint algun, però la velocitat és... No, això de la lectura transversal o la lectura en diagonal... Velocitat de creuer tranquil. Sí, sí. Sí. Bueno, senyors, que... Jo demano per al pròxim Sant Jordi que algú me regale un e-book. Molt bé, apa, adéu, que arriben les notícies. Vinga, adéu, bon dia.